Alumnes i botiguers han omplert l'auditori del D-Hub en l'acte de cloenda de la 8a edició del programa El comerç i les escoles, una edició de rècords. Estem parlant que hauran passat per aquest programa més de 7.200 alumnes, això implica més de 70 centres educatius i amb algo que també passa a ser fonamental i indispensable per aquest programa, com és comptar amb la complicitat dels establiments comercials. En aquest cas, fins a 44 establiments s'han volgut sumar obrint les seves portes. Durant l'acte s'ha fet el lliurament dels premis de punts de llibre. Dels 12 treballs guanyadors se n'ha fet una tirada de 500.000 exemplars que es repartiran per la Diada de Sant Jordi. El comerç i les escoles permet que els escolars aprenguin com és la vida d'un botiguer i què s'amaga a la rebotiga dels comerços de proximitat. Anem a conèixer comerços, anem a conèixer establiments, anem a conèixer la tasca cohesionadora, sortides laborals, per què no dir-ho, i també amb algo que ha estat innovador, com és el nou perfil del consumidor, no? Un consum responsable, un consum informat. L'actuació de la Sant Andreu Jazz Band, formada per joves intèrprets, ha pujat la cloenda a l'acte.